una altra vegada els tres grups de l'oposició venim a presentar una queixa davant d'aquestes darreres notícies que tenim de l'Ajuntament de Son Servera, perquè consideram que són uns fets bastant greus, com per haver mos tingut a dins l'olvido constant que mos té aquest equip de govern, i és vera que és una notícia bastant negativa pel poble de Son Servera. Crec que el comunicat que han fet de manera conjunta i que està a les xarxes socials així ho manifesta, però la veritat és que tampoc no mos ve gaire de nou, sobretot a la gent que ja duim un parell d'anys a dins l'Ajuntament i que han seguit un poc aquesta història, perquè, com bé diuen, el que mal comença és difícil que acabi bé. Fent un poquet d'història del tema del carril bici, aquest tram que era el primer de les obres que se varen començar, hi ha que dir que se va fer de la pitjor manera que se podien executar unes obres, perquè no se va respectar la legalitat dels contractes. Les obres estaven molt avançades i hi havia propietaris que encara no havien cobrat els terrenos que se'ls havia ocupat. En qualcun d'ells, inclús antes de comprar-los, se va haver de recurrir a fer contractes de lloguer per poder ocupar el terreno aquí on se feien les obres, i després ha quedat molt demostrat que se van fer d'una manera molt dolenta i sense respectar la legalitat, que és el més delicat. O sigui, se van fer il·legalitats molt greus que després l'equip de govern de turno no va saber corregir, no els va corregir en el seu dia, i tampoc ho va saber rectificar el segon equip de govern, que eren dels mateixos partits, dels mateixos grups polítics que els primers, i la veritat és que una de les coses que se pot recriminar en aquest equip de govern és que s'excusen molt en que s'ocupa d'una persona determinada, que era el val de l'any 2008 i 2009, però la veritat és que hi ha regidors actualment a dins l'equip de govern que han arropat, han votat a favor totes les decisions que s'han preses. I també recordar que en el primer equip de govern hi va haver un membre que això va ser una causa de bastant de pes per deixar l'equip de govern. Hi va haver divergències a dins la Junta de Govern local, quan se varen posar a damunt la taula les greus diferències que hi havia entre el projecte i les factures definitives de l'obra, i en aquell moment tampoc no se va saber fer front d'una manera més o menys sèria en el problema, i això ens ha duit a que els serverins hauran de pagar no només les obres, que, repeteix, crec que el més just és que se paguin, perquè hem de recordar que una empresa que fa unes obres paga uns materials, paga un personal, paga una seguretat social, i, home, tot això està bé que ho cobri, i que ho cobri si pot ser puntualment. En aquest cas, han hagut d'esperar 7 anys a haver-ho de pagar, i ara, per desgràcia, els serverins hauran de pagar 303.000 euros de penalització, que són els interessos de demora, que si fem un poc d'història en aquest carril bici, aquests 303.000 euros afegits en els 110 o 120.000 que ja varen haver de pagar d'interessos de demora de la subvenció que m'havia donat el Ministeri de Turisme, van engreixant el caramull de dobbers que els serverins tudam, perquè això no surt a llum enlloc, perquè no, amb aquesta quantitat de dobbers crec que tothom és conscient que s'haguessin pogut fer unes millores bastant importants a dins del poble. La nostra crítica va en aquest sentit, i m'agradaria també que els altres representants dels partits que estem a l'oposició també donin la seva opinió en el respecte. Bé, un poc més d'informació de què s'ha donat en Jaume, representant del PP. Això són unes obres, un poc per informar la gent que ens escolta. Se van fer en el 2008, se'n val el senyor Pep Barrientos. Dia 26 d'octubre de 2008 se van inaugurar amb molta parafernàlia, perquè estava molt content en Pep, que és així, dia a dia estava allà. Però aquí hi ha uns fets. Hi havia un projecte inicial i hi havia un pressupost d'aquest projecte d'uns 800.000 euros d'aquests. El resultat quin ha estat? El resultat és que se van fer moltes més coses que no estaven en el projecte, que això no es pot fer d'aquesta manera que se va fer, és evident, i en el final, com deia Jaume, els serverins han hagut de pagar en dobbers públics 2 milions d'euros. No 800.000 euros, 2 milions d'euros entre sentències i obres que no estaven en el projecte. I, a més, interessos. Clar, evidentment és una mala notícia. I, a més, en quant a responsabilitat, hem demanat un plenari, demà ho demanam, un plenari amb aquest punt, i tenim dret cada any a fer uns plenaris d'oposició, i aquest serà un d'ells,
perquè pensam que, evidentment, la nostra tasca d'oposició és informar el poble quan una notícia tan xeraica com aquesta i per suposar que demanen responsabilitats. Aquí, home, lògicament, en aquella legislatura hi va haver dos batlles, precisament Antoni Cervera és l'únic de l'equip de govern actual que era quan se va fer això, aleshores havia de ser batlle, pensant que fonamentalment els batlles sempre són responsables del que se fa a l'equip de govern. I això en parlarem en el plenari, demanarem explicacions, se suposa que l'equip de govern actual ens donarà tot tipus d'explicacions, perquè del que se tracta és d'informar d'un fet perquè no torni a succeir. O sigui, aquí hi havia una sèrie de projectes per fer i possiblement no se podran fer, i això és un desgavell, i jo penso que hem d'anar molt alerta a l'hora de quan fem projectes no adaptem-nos una mica del que està previst. No podem anar dient ara faig el que vull perquè som herbables, perquè som nou, i això és una cosa que jo penso que no és bo i que sí que la gent a nivell local han d'entendre que ja no és qüestió, com estem demostrant, d'ideologia, no? Això no és una qüestió de dreta ni d'esquerra, és una qüestió de gestió pública. I, en fi, crec que és un poc el que han dit en el comunicat i la Maribel també anirà explicant més coses. Gràcies. Bé, jo no afegiré res més d'això que vosaltres heu comentat perquè el comunicat està presentat. Sí que és vera que ens tornem a trobar una vegada més com a grups a l'oposició sense informació, ens tornem a trobar en una situació al desempar, en què no estem informats i no podem informar, en què no podem dur endavant aquesta tasca d'oposició, com ja vàrem dir fa, no sé si una setmana, aquí mateix, en responsabilitat i d'una manera organitzada i ordenada, poder dur aquesta tasca que ens correspon, la podem dur endavant com voldríem, i afegir que tenim intencions d'això, de presentar, de sol·licitar un ple extraordinari i d'expressar la compareixença de les persones que consideran que varen ser responsables i de que se facin les explicacions, tota casta d'explicacions que són necessaris, els documents que són necessaris, i a partir d'aquí ja determinarem què pensam fer i què no pensam fer. Però expressam una vegada més, i amb això estem rotundament d'acord tots els grups de l'oposició, de que no podem seguir aquesta línia i no sabem com ho hem de manifestar més clar, aquesta línia de poca relació d'equip de govern, valia i oposició. No és sostenible si en els mesos que duim de legislatura hem d'aguantar fins a 4 anys més. No és sostenible perquè no podem dur endavant la nostra tasca i ens sentim, a més, molt fermats. No afegiré res més i això és tot. Bé, jo tinc una pregunta per cada un de vosaltres. Començaré per en Jaume Cervera, representant del PP. Bé, la condemna del Tribunal Superior de Justícia de les Illes marca un precedent mai vist al nostre municipi amb aquesta sentència, per un fet que mai es pogueren demostrar judicialment. En Barrientos, un dels responsables d'aquesta desfeta, va demanar la dimissió de Damià Ripoll, batlle de la legislatura del 2005. Creus que ha arribat l'hora de demanar responsabilitats polítiques? Demanaríeu la dimissió de l'únic responsable polític que queda d'aquell govern del 2008 i, per tant, de la batllessa com a actual responsable de l'Ajuntament? Bueno, la veritat és que anticipar si el que hem de demanar són dimissions, home, pareix que els fets són suficientment greus com per demanar que qualcú se faci responsable. Nosaltres el que sí trobam a faltar, i hem trobat a lo llarg de tot el temps que han governat aquests dos partits, és que mai he sentit una assumpció de responsabilitat davant qualsevol circumstància. Sempre hi ha excuses, o inexperiència, o ha passat una cosa, o ha passat l'altra. Sempre hi ha hagut una excusa per haver passat el que ha passat. No ha estat mai una decisió del polític de turno. I no he sentit mai qualcú que digui no, jo d'això me faig responsable perquè ho compondré d'aquesta manera, o no tinc més capacitat que la que he pogut demostrar i me'n vaig a que nostra, perquè crec que un polític també ha de saber fer això. Si se veu superat pel desconteixement, a vegades el que ha de fer és donar pas a qualcú que pugui afrontar les circumstàncies d'una altra forma. Com he dit ara fa un moment, jo crec que és suficientment greu que una obra de les característiques de qualsevol obra, que el seu pressupost se dobli i en el seu moment no hi hagi ja unes responsabilitats, perquè
La veritat és que penalment existien aquestes responsabilitats, perquè pagar més de lo que està contratat és un canvi, una modificació contractual que exigeix adjudicar de nou, tramitar de nou l'expedient perquè el contratista pugui dir la seva, puguin fer assenyalar els preus, els pressuposts i saber si això se podrà pagar. Aquest fet que avui mos du aquí és arrel d'aquesta sentència i és immediat, però és que el carril bici té trajectòria des del començament fins que acaba, perquè al darrer tram tenim una reclamació en el jutjat per més de 60.000 euros, per unes instruccions d'aquest mateix personatge que va reduir considerablement el temps d'execució d'aquestes obres. O sigui, l'experiència del primer tram no li va servir de res. Quan van acabar les obres, en el darrer tram, perquè anava apurat de temps, va modificar unilateralment el contracte, i tenim un informe del secretari que va expressa d'aquesta manera, que modifica unilateralment el contracte sense cap informe jurídic ni tècnic. Això ha motivat que tinguem una reclamació de 60.000 euros. A l'Ajuntament de Son Servera no fa gaire varen pagar una indemnització d'un veïnat que reclamava un terrenos, que a més de pagar-los els terrenos ens va costar més de 60.000 euros d'interessos. L'Ajuntament de Son Servera ha hagut de pagar dins aquesta darrera legislatura més de 40.000 euros d'interessos de demora de factures d'aigua per no pagar-les en el seu moment. Entonces, és un cúmul de circumstàncies que crec que és ben necessari que aquest equip de govern assumeixi les seves responsabilitats. I no estic xerrant només d'una persona, perquè a vegades pareix que interessa escudar-se a darrere una persona, però moltes d'aquestes decisions se prenen a dins la Junta de Govern i hi ha 5 o 6 membres i després moltes coses que se voten en els plenaris i són 9 o 10 regidors de l'equip de govern. I crec que val la pena que demanem aquest plenari, que se pugui posar damunt la taula tota aquesta informació i després poder valorar fins a quin punt estan disposts els de l'equip de govern a assumir la responsabilitat. Perquè per part nostra crec que només veient el que estem veient des d'aquest moment ja és suficientment greu com per demanar responsabilitats bastant sèries. I ara tinc una pregunta per Antoni Cànoves. Bé, l'estabilitat econòmica i la gestió són els pilars d'on Sant Cervera. Aquesta sentència vos col·loca en una responsabilitat front als ciutadans i als vostres votants. No fer els procediments administratius durant l'ampliació del projecte és signe d'una incompetència, però també és una senya de prepotència política. Qui considereu més culpable, l'infractor o qui dona suport polític a l'infractor? Bueno, crec que és molt bona pregunta, però també m'he de remetre un poc a el que acaba de dir en Jaume. Nosaltres hem demanat un plenari i allà ens faltarà, de moment ens falta una certa informació i unes explicacions de l'equip de govern a un plenari. Aleshores, jo crec que aquesta pregunta, en tots els respectes, la respondrem més quan tinguem tota la informació que se ens pugui donar, perquè és que està molt clar, i jo ho he dit en la primera intervenció, o sigui, quan dic noms, intent no alterar massa ni fer gros la cosa. Quan xerc d'Antoni Cervera és un fet que és l'únic que des nou que hi ha era quan se va fer això. Clar, donar suport és un poc el que estava dient abans. O sigui, quan hi ha una coalició i són vàlids 2 anys cada un, això no vol dir que cada un hagi de fer el que vulguin. O sigui, està clar que Antoni Cervera era conscient, ho tocava ser, de que en aquell moment s'estaven fugint del projecte, s'estaven fugint de totes les previsions pressupostàries. Aquí en tenim nosaltres, el que no podem fer és exigir al ciutadà que pagui els plaços dels seus impostos en recàrrec, sinó i que l'equip de govern amb una cosa de 1.000 i 1.000 d'euros i que només sigui la responsabilitat del vale perquè es vale en aquell moment o no. Durant els 4 anys se vale tots dos. Per tant, això és una cosa que hem de millorar, perquè no podem fer és donar suport a l'altre 2 anys i que faci el que vulgui. Nosaltres hem d'estar amb una certa coherència dels 4 anys. Jo crec que això, però repeteix, en el plenari hi haurà totes les aplicacions que s'hagin de prendre i la responsabilitat el veurem després, perquè és que està molt clar que jo personalment penso que sí, que Antoni aquí té una responsabilitat d'aquells fets, igualment que la regidora d'Urbanisme la passada legislatura, quan se va decidir recórrer la primera sentència, la regidora és Natàlia, que avui és l'alcaldessa. Per tant, és evident que Natàlia no és responsable de l'obra, però sí que també és vera que és del mateix partit del Vale que ho va fer i que també és vera que com a regidor d'Urbanisme
tenia una mica de veu per poder dir, escolta, anem a negociar, anem a intentar ja no seguir amb més gastos d'abogats, de judicis i d'interessos, però està molt clar que la responsabilitat final és dels baldes, però en parlarem després del ple. I ara, per acabar la pregunta a Ana Maribel, la representant de Més, bé, no fa ni un dia a les xarxes socials, en un comentari sobre aquesta notícia, culpares a l'Ajuntament de manca de transparència, de mala gestió i demanares una presentació i exposició de l'Ajuntament Cerverí. Però el que més destacaria del teu comentari és la teva referència que feres a expedients judicials que l'administració cerverina té pendents en la justícia. Què ens pot dir d'aquest tema? Això és la pregunta que jo vull fer a l'equip de govern, precisament. És la pregunta que volen presentar. O sigui, no només trobem-nos davant un ple extraordinari per resoldre o per debatre aquest tema i per tenir la documentació i informació sobre aquesta sentència, sinó totes les que hi pugui haver pendents a l'Ajuntament, que no ens tornen a trobar en aquesta situació en posteriors vegades. Voldríem conèixer la situació, fil per randa, de com està l'Ajuntament. Ja han demanat des de Més en anteriors vegades la situació econòmica, l'estat de comptes, la situació del deute, la situació jurídica, veurem què és el que tenim pendent. Ara ens trobem amb un fet. A part, hi ha una pregunta que jo me faig. Aquesta sentència, des de quan la tenen en mà l'equip de govern? Nosaltres ens hem de temar damunt la premsa. Una vegada més, com a oposició, i ho torno a manifestar, com a oposició és greu que per la premsa hagin de tenir informació i després la informació d'aquella manera, en les xifres d'aquella manera. És molt difícil actuar i és molt difícil fer aquesta tasca en responsabilitat. Aleshores, el que m'agradaria, que ens agradaria, és no només actuar en contundència damunt aquest fet, aquesta situació que s'ha donat ara, sinó tenir coneixement de tot allò que pugui tenir pendent l'Ajuntament de Son Cervera. I no trobem-nos en el límit de sentències ja passades, on recaigui damunt la butxaca del ciutadà una vegada més. Tenir coneixement, tenir la informació prèvia. Aquesta és la pregunta que jo me faig. Quant de dies fa, quantes setmanes o quant de mesos des de quan se té la sentència en mà l'equip de govern? Com és que no ha fet partícip a l'oposició, tenint el número de vots, de veus cerverines que tenim com a representants? Jo ho trobo un problema, sincerament, ho trobo un atac a la democràcia. I crec que estem atents, en els mesos que duim, i dic, fins que acabem aquesta legislatura estem atents a reconduir això. Jo ho veig factible, però ens hem de posar ja a reconduir aquestes relacions, que no entenc tampoc com s'esdevenen, perquè de paraula són sempre molt cordials i són molt amables, però en els fets llevar la pràctica no s'adonen. Aquesta és la situació. O sigui, conèixer no només aquest cas, sinó conèixer tot allò que pugui tenir pendent l'Ajuntament i preveure que és el que m'haurà de caure damunt i fer cap endavant. Heu xerrat tots de responsabilitat, demanareu responsabilitats. Anireu a un ple, se debatrà, segurament tindreu més informació, però el ciutadà què pot pensar? Quines són aquestes responsabilitats? Demanareu dimissió, acudireu als tribunals? Bueno, jo crec que un poc ja l'hem contestat en quant a lo següent, és a dir, no ens hem de precipitar a treure unes conclusions, perquè precisament l'esperit de poder demanar plenaris l'oposició és aquest, i tampoc no podem passar davant el bou, en quant a que si hi ha un plenari ens demanaria una mica de paciència per veure quina responsabilitat prendrem, perquè cadascun de nosaltres hem de xerrar en l'agrupació nostra corresponent, per tant, ens hem d'informar, és un tema molt greu, és un tema bastant greu, inclús fins i tot ells tenen no sé quants dies, possiblement el màxim són 60 dies per fer aquest plenari, poden passar moltes coses. Jo crec que l'equip actual és gent lo coherent suficient per inclús demanar responsabilitats entre ells mateixos, i crec que hi pot haver fins i tot públicament discrepàncies de l'equip de govern en relació a aquests fets. O sigui, no tots estan contents de que hagi passat això. De 9 regidors actuals, només un era, els altres, ostres, inclús hi ha una il·lusió que me posen en el lloc de l'equip de govern
de fer un projecte, de fer coses, i aquesta notícia la té bastants esquemes, i jo me poso un poc en el seu lloc, però estic supervent són servir una altra vegada, i aquí hem d'anar molt alerta i no fem demagògia, és una paraula que sí que pot o molt, a vegades pareix que tots els polítics ho fem una mica, però a nivell local aquí hi ha una necessitat, a tot bé surten d'uns impostos alts, que això és una altra, que aquesta coalició fa 9 anys que és, i ha mantingut uns impostos que el de pogués corregir i tenim uns impostos diviltíssims. Per tant, és una molt mala notícia i en aquest plenari ens informarem i després sí, després ja traurem les conclusions per les responsabilitats que puguem treure. Jo crec que se pot afegir poca cosa més. Sí que és vera que en aquest plenari crec que el que haurien de deixar és deixar expressar a l'equip de govern la capacitat de reflexió interna i que ens deixi veure ells què fan comptes fer i com fan comptes actuar davant d'aquestes circumstàncies. Perquè la veritat, si només se tracta de tirar balon de fora, feim molt poc favor en el sistema democràtic i sobretot en el sistema de gestió municipal, perquè sí que és vera que el ciutadà tota aquesta parafernàlia que avui podem comptar li preocupa poc. Ell el que veu és que fa 9 anys que puja un 10% cada any la contribució, que quan arriben aquestes fetges, precisament octubre-novembre, ha de fer un esforç brutal per pagar els imposts, i resulta que aquests bombers, bona part d'aquests bombers, després se n'han d'anar amb aquest tipus de llastros, que són penalitzacions que no surten a ningú lloc. Jo crec que tothom és conscient de que amb 400.000 llars d'euros de penalitzacions a dins Son Servera dins aquests anys ja s'han pogut fer, ja s'han pogut atendre a moltes d'aquestes famílies que van passat molt malament perquè no hi havia feina, s'haguessin pogut millorar moltes altres coses a dins del poble i han d'anar destinats a pagar sancions, perquè ho vulguin reconèixer o no, el fet que hagis de pagar uns interessos de demora tapen pocs forats. En realitat és una sanció per haver gestionat malament i crec que això és de lo que se tracta, que hem de ser tots conscients de que hem d'estar més alerta en els bombers públics que en els propis i això no ho està demostrant aquest equip de govern.